Doncs bé, continuant amb el que seria la teoria de la significació en relació amb aquests símbols amb els quals formem paraules, amb els que formem noms i conceptes per designar les coses i les idees, doncs bé, aquest correlat lingüístic, que són les paraules, la seva definició té dos aspectes que hem de considerar. Un seria el que es diu l'extensió, la part extensiva d'un concepte, d'una paraula. Això és, la definició extensiva és tot allò que pertany al conjunt del concepte. És a dir, tenim el concepte de mamífer, aleshores la seva definició extensiva seria doncs, la classe d'objectes que tenen les característiques dels mamífers, és a dir, una sèrie d'animals que tenen una sèrie de característiques. Un altre exemple, potser més proper, seria el de mare. La definició extensiva de mare seria doncs, aquella dona que té almenys un fill. Bueno, podríem dir que la definició extensiva o denotativa, que també es pot aplicar aquest nom d'una paraula, és la seva definició neutra, allò que marca l'essencial del concepte. Tenim d'altra banda la definició que seria la intensiva o també denotativa. I això es refereix a allò que significa subjectivament per al parlant una determinada paraula. En el cas de la paraula mare, doncs denota tot allò que la paraula pot suggerir al parlant. I això va molt més enllà de la definició extensiva o denotativa. Tot el que suggereix internament i que fa comprensible la paraula, més enllà de la part purament denotativa, de la part més literal. Bé, a partir d'aquí, havíem dit que les lletres són símbols de sons amb els quals conjuntem formes més complexes, que són les paraules. Cada llengua té una manera de fer aquesta operació de conjunció de sons per muntar paraules. Les paraules tenen una sèrie de significacions i amb les paraules el que fem és construir oracions, proposicions, també es pot dir sentències, que són unitats de significació formades a partir d'unes regles sintàctiques. Els elements de l'oració serien els que hem de conjugar perquè l'oració tingui sentit. Per exemple, la concordança que ha d'haver entre el subjecte i el verb. Això seria una de les regles, primeres regles de la formació d'oracions. Les oracions poden tenir diverses formes i ser més o menys complexes, però totes elles es poden reduir en les seves formes més simples, de la mateixa manera que una molècula química es pot reduir als seus components més simples, als àtoms. Bé, això dona pas a una qüestió més complicada, que seria el que s'anomena la teoria de les descripcions de Russell, i que, segons Bertrand Russell, doncs, permetria considerar el significat atòmic o essencial d'una oració per evitar el que passa moltes vegades amb les paraules, no? Que els seus significats estan massa denotats, no? I que hem de netejar de les paraules tot allò subjectiu, tot allò complex, per a trobar la part més essencial, més neutra. Doncs bé, amb les oracions passaria el mateix. Les hem de descomposar per treure tot la complexitat que té el llenguatge natural, per arribar a un llenguatge formal que permeti entendre exactament el significat d'una oració. Bé, un altre aspecte que és molt important a l'hora d'entendre el concepte, d'entendre les oracions, d'entendre què significa el que parlem, i que no depèn ni de la semàntica de les paraules ni de la sintaxis de les oracions.
sinó del que s'anomena la intencionalitat del parlant. Per exemple, una expressió com bon dia, com a oració, de forma denotativa, bé, s'entén que és un acte de salutació. Doncs bé, moltes vegades aquest bon dia podria entendre's d'una altra manera. Si jo després d'una conversa una mica violenta, una discussió, evidentment, no? Si després d'això el que estic enfadat i dic bon dia, doncs això no s'ha d'entendre com una salutació, s'ha d'entendre com, diguem-ne que no vull saber res, me'n vaig, tallo la discussió i no vull saber res més, no? Doncs bé, això és la comprensió del significat d'aquest bon dia només es pot entendre si els parlants dominen aquesta part pràctica del llenguatge, que també es diu pragmàtica. Aquest domini només s'adquireix amb la pràctica, amb la relació entre persones dintre d'un entorn social. És un aprenentatge que va més enllà de la semàntica i de la sintaxis i de la gramàtica. Un cas evident de la importància d'aquest aspecte en la teoria de la significació seria les dificultats que tenen algunes persones que tenen, doncs, per exemple, un síndrome d'Asperger, doncs, tenen dificultats per entendre aquestes segones intencions dels missatges, no? I només entenen la seva part literal, la seva part denotativa. Bé, doncs, és un tema en el que ara no podem entrar, però si hi ha ocasió ja ho farem. Aquesta part de la lingüística es diu pragmàtica i en ella hi ha una teoria molt interessant que és la teoria de les actes de parla, desenvolupada per Austin i Searle, en la qual aprofundeixen en tots els elements que formen la part de l'actuació del parlant quan fa servir el llenguatge. Molt bé, doncs tot això forma el que nosaltres anomenem llengua. La llengua és un producte social dintre d'una comunitat concreta, la comunitat de parlants, que és un conjunt d'elements, la capacitat humana del llenguatge, la capacitat natural, apresa socialment, a partir d'un conjunt de convencions que serveixen per atorgar significat a determinats símbols lingüístics dintre d'un codi o sistema de significació, dels quals hem parlat. Queden només considerar 3 elements. El que s'anomena parla, que és el conjunt lèxic i de formes de construir oracions, de paraules i enunciats que fan servir els parlants d'una llengua. Aquesta parla depèn d'una competència lingüística, és a dir, del coneixement que tenen els parlants de la seva llengua en tots aquests aspectes, els semàntics, sintàctics i gramaticals, i, a més, els coneixements pràctics, la intencionalitat dels missatges. I el tercer element que caldria considerar és el de l'actuació, és a dir, quan un parlant manifesta la seva competència lingüística en els seus actes de parla. Bé, fins aquí quedaria una mica tancat el tema de la part simbòlica del llenguatge, tots els elements que considerem per entendre bàsicament la teoria de la significació, la teoria de l'origen convencional del llenguatge, i aleshores comencem un tema que complementaria tot això, que és la relació entre pensament i llenguatge.